Tot s'hi val, el podcast que no necessites. Amb Laia Bonjorn, Carlos Roger i Marc Garcia, el Dream Team que no sabia que era un equip fins fa molt poc. Cada dimarts, a les 8 del vespre, a YouTube i a Spotify. Actualitat, safareig i esport, perquè aquí tot s'hi val. Benvinguts i benvingudes al programa 3 de Tot s'hi val. Avui, com veieu, especial Nadal. Ens hem vestit aquí Venim disfressats. Venim disfressats amb unes guirnaldes. El Carlos sembla aquí amb aquestes ulleres de Harry Potter. ¿Sabes qué sembla el Carlos? Al tío Gilito. Avui tenim preparat un programa especial de Nadal on parlarem de diverses coses i, com bé diu el títol, tot especial de Nadal. Però primer de tot, Carlos i Marc, companys meus, com esteu? Què tal aquesta primera setmana de programa? Perquè, que ho sàpiguen els oients, això ho estem gravant 3 dies després de penjar el primer capítol de la història del Tot s'hi val. Sí, és la a dir, primera estem setmana. gravant abans el capítol 3, l'especial Nadal, això el no sé si capítol es 2. podia dir, eh? A mi m'agrada sí que això, la màgia de la ràdio. Sí que es podia dir, Bueno, potser ho hem gravat un 23 de desembre. Aquest capítol... Ens han obert la uni per nosaltres. Aquest capítol sortirà el dia 23 de dilluns 23, no sortirà el 24 perquè Amb els canelons allà a la mà, pam! estem fora de l'oficina a partir del dia 24. Com heu... Aquesta primera setmana, què tal les vibracions de les xarxes? Jo crec que molt bé, no? Sí, Jo crec que estem molt contents. bones. Jo crec que això anirà pujant i a poc, i com us ho deia abans dinant, que Roma no es va construir Sí, un això sol no és dia. cosa d'un dia, exacte. No. Això és constància, Constància com i tota la vida. disciplina. Com tota la vida. Sí, sí. Bueno, i tu crec que tenies unes quantes ratllades avui d'aquesta setmana per explicar? Tinc bastantes ratllades, sí. Espereu és que que... aquesta setmana ens han comença, passat comença. bastantes coses. Sí. És que volia fer amb el mòbil, però és que el mòbil el tinc aquí sota i si no he d'allà començar a buscar així. Expliques primer tu la teva ratllada o la No, primera explico meva? jo la... És que tinc 2 ratllades. La meva primera ratllada és que no estic caminant còmode al carrer. I us Què? explicaré el per què. Estic fins als pebrots d'apartar-me tota l'estona perquè la gent no es mogui de la seva línia recta. Vull dir, l'altre dia vaig tindre que baixar del punyetero tram, que sort que no havien... Perquè una persona no es volia moure i dic, però a veure, senyora, vols que m'atropellin o alguna cosa? Però que tu vas caminant recte i la Sí, però és que la gent ve cap a mi i no s'aparta. Sí, la gent és com un robot. Són Si com jo no m'aparto, NPCs. si jo no m'aparto, xoquem nas contra nas. T'ho dic en sèrio. I una altra cosa que em té molt nerviós últimament a TikTok, que molts influencers, Martina Barrial, Manu Regato... Marina, no Martina. Ai, es diu Martina? Marina. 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 Tu sé que... Com saps que es diu? A mi no m'agrada el molt la Marc, que Marina no el Barrial. veieu... No, m'agrada molt la Marina Barrial. Vale. Estic començant a veure que hi ha un tren ocult que és que es fan passar per amics perquè hagi molt xup a les xarxes, però en veritat porten 5 mesos sent nòvios. Sí, 100%. Estic hasta els pebrots d'això. A veure, pots posar un exemple? Que no ens utilitzin. Un exemple? Que no ens Jo també. utilitzin Jo i que no també. ens enganyen, que no ens embauquen. Un exemple. Un exemple, és que ara... Tot. Sí, és que A ara mi no em va em ve al sentir, cap. sabeu aquest que fa TikTok cotilleos, en plan que és un tío, no sabéis lo que Vale. ha pasado. Ah, el Javi de Hoyos. Ese, vale. El Javi de Hoyos. Marina Barrial y Manu Regato se han dejado de seguir en redes sociales. El Javi No sé de què. Hoyos, haig de dir, serà una font molt important de la meva secció Fama i Drama perquè molta informació la traurem d'allà. Vale. Ja ho tinc. Àngela Mármol i l'Arxi aquell. Què passa? Aquells van El començar Ted, sent el amics. Ted, com es Sí, diu? van començar El Ted. sent- Van Teddy. començar sent amics, Teddy. però 6 mesos segur que portaven sent nòvios i ens van enganyar tots. Sí. Marina a Barrial mi y no Manu m'enganyeu. Regato. A mi no m'enganyeu. No los engañáis. Jo aquesta setmana portava una ratllada important perquè jo em coneixeu ja perquè porto ulleres i tinc una miopia no molt alta però Sí, notable, molt alta, que si no molt porto alta. ulleres ja no veig a la gent per la carotes, cara. fa així. Aleshores, la meva ratllada d'aquesta setmana va ser que em vaig comprar unes noves lentilles i no, me les havia de canviar cada setmana o cada mes, ara no me'n recordo, però les vaig canviar i ara no sé quina és la dreta i quina és l'esquerra. De fet, crec que avui les porto del revés i porto la dreta a l'esquerra i l'esquerra a la dreta. Que la diferència no és molt alta, Sí, exacte, però que igualment Joder. depèn de quines Esto es como si te pones el perspectives zapato izquierdo en la derecha y el i derecho en la depèn de quines izquierda. perspectives, en plan, ui, jo crec que porto les lentilles del revés. Però bueno, comencem avui... Jo no puc explicar les meves ratllades. No, sí. És que jo No, tinc és que res. no jo es sé, mereix. No, les meves ratllades són que aquests dos porten un dia avui pel matí, es que no trabajas, es que no haces nada, es que no sé qué. Uns días, todo el rato bombardeando a información.
el Marc Basta treballa ja. a la universitat. Calla ja. Calleu Treballa- ja. No, Jo treballo Treballo sempre. a DIRCOM, com li agrada dir Treballo DIRCOM, a DIRCOM i des perquè d'aquí faig un salut a tots els meus companys em fa molta gràcia. de DIRCOM, que sempre diuen que treballo molt bé. Però dir DIRCOM què és? Que aneu de guais, no? Sí, direcció de comunicació. I és Ara Aneu ho al anava a departament de comunicació i ja està. Ara ho anava a dir, és direcció de comunicació i és becària aquí a la universitat. I dona I la sempre casualitat... treballo. No. Dona la casualitat que sempre que està treballant és el moment on el grup s'activa i comença, no podem fer això, podem fer l'altre. Curiosament. Marc, no estàs treballant? Curiosament. Estic treballant, però el meu cap sempre, si no llenço la idea No. al principi que vam anar amb Pues el cap, apunta ja... tu. Diré una cosa. Diré una cosa, i és que aquí tenim la prova de que el Marc diu que treballa però no treballa perquè un dia estava treballant a DIRCOM i ens va fer una broma, tan avorrida estava que ens va fer una broma de que se li havia caigut l'aigua a l'ordinador. Molt penós, és que és molt penós. Helen, això és mentida. Sí. Vinga a desmentir aquí. Sí, perquè no et volen Perquè fotre al encara carrer. foten fora, Que encara no et volen foten fotre al fora. carrer. Sí, treballo molt bé, joder. Se li Tens por havia- que no es fotin al carrer, No, però ens va dir. això és veritat. No em fotran al carrer perquè jo treballo molt bé i tots els meus companys ho poden A veure, que ho corroborar. diguis tu, que Aquí. treballes molt bé, és una mica... No, sí, no, però és avui ha ètic. passat. T'explico la història o no? Ah, vale. No, espera't un moment, perquè Vale, estava No la dient... volem saber, la història. Vale, no l'explicaré. Estava ell, estàvem parlant per WhatsApp i de cop ell comença a escriure com textos així... I de cop ens comenta, és que se m'ha trencat l'ordinador, no sé què. Tot això i era mentida. T'explico per què, mira. Estàs molt avorrit. El CapCut, quan es penja un, que la tertúlia d'avui- quan es penja un vídeo al CapCut, va molt lent. No sé què passa últimament, que va molt lent. Llavors, en aquells moments, obro el WhatsApp, perquè va molt lent. En Però tots molt els lent, moments. És de 30 Sento minuts excuses, per carregar En tots els un vídeo. moments. Bueno, el cas és que avui ha vingut un company que va ser excompany de DIRCOM, que no sé si es deia Javi o així. Javi, grande Javi. Ah, per cert, avui està Javi. No està Avui Mireia, està no està Javi Javi. darrere els micros. Avui està Javi darrere els micros, Bueno, així que el cas si és vol que parlar en qualsevol moment ha també pot vingut parlar. i m'han presentat perquè jo era el becari i ell ja no treballa aquí a la WIC. Era el becari del becari. No, jo sóc el becari, Ah. ell no era becari, ell ha marxat a treballar a la WIC. Vale. I ha vingut a saludar. I han dit, és el becari i treballa molt bé. Ja està, aquesta és la història. Va, Pin, ja xapa, està. gormiti... No, ja està. Ah, vale. Dormiti. M'encantava dir M'encanten això. els dormitis, Això- Digues, Javi, digues. Però tot això per aquest final de merda? Sí, és que ha quedat com... Bueno, és que avui tenim molt per parlar, així que avui comença el Carlos la seva secció. Nits a l'estadi d'avui va primer. Nervis. Nits a l'estadi. Te van a dar el pomodoro. Tindràs molts problemes. Y me están embaucando algunos de ustedes. Estos ataques son como mosquitas. Aquesta ciutat que porta el nom del nostre club, Que si no hacen ver que son del Barça, no los leería nadie ni los escucharía nadie. Que si a Monique no lo queremos, que si a Monique es de color... i això és incontestable. Aquest Nadal, per mi, és un Nadal molt especial. Aquest Nadal, just ara mateix, fa 2 anys, que es va viure una cosa molt màgica a Qatar. Com us recordo, la meva secció sempre té una mica a veure amb el futbol. I aquest cop us explicaré un poemeta que m'he fet, però abans vull fer una petita introducció perquè la gent sàpigui què va passar un desembre del 2022 fa 2 anys. Setembre o desembre? Desembre. He dit vale, setembre? vale. No ho sé. Aquí- Ara què ha passat? La que té dèficit d'atenció. En un desert llunyà, vestit de celeste i blanc, Messi va fer el que semblava impossible, convertir una pilota en somnis i, sobretot, va donar felicitat a tot un país sencer. A més, un Messi que va tenir molts problemes amb aquella selecció. Leo no només va guanyar un Mundial, no. Va portar esperança, alegria i una lliçó universal. Aquest geni petit, amb gestos grans, ens va demostrar que fins i tot el futbol hi ha històries dignes de Nadal, amb heroismes, lluites i finals feliços. M'estic emocionant, Carlos. Ara, mentre mengem torrons i brindem amb cava, celebrem que aquest any l'esprit nadalenc porta nom i cognom. Lionel Messi Cucitini. Gràcies, Leo, per regalar-nos un conte de fades en forma de gols i una estrella de brill que brilla més que qualsevol altra. Visca Lionel Messi. I ara
entrem a lo important, el poema. Teniu ganes? Ah, que això no era el poema, ja. No, això no era el poema, això era Això una és la petita introducció. el poema Que introductori m'agrada al que- poema. No, que m'agrada que Javi ja ha És posat... que el Javi es pensava que era el poema, vinga. No, Rapidesa. el poema, ara veureu que és un poema de veritat. Posa música, pots que posar música una mica El alteta? poema introductori del poema. Claro, ara jo us posem situació perquè, a veure, siguem sincers, no tothom Jo, segueix el una futbol cosa, i potser sí. hi ha gent que no sap qui és Messi. No. Carlos, sisplau. Crec jo que no. Qui no sap qui és Lionel Messi? És Bueno, impossible. Crec que és impossible. M'hi jugo una mà Crec que és impossible, que algú que Carlos. escolti aquest programa, que potser és una padrineta de 85 anys, que diu, qui és aquest Messi? No, és impossible. Jo estic és aquí per impossible. explicar-li qui és Lionel Messi. Bueno, al següent programa estem anunciant com el Carlos està a l'hospital perquè li han amputat la mà, vale? Sí. Mira, el poema es diu El món als seus peus. Mira, el Va. poema que comenci. Hi havia un home petit en mida, però gegant quan la pilota el crida. A Rosairo... Perdó. Això ho posem, Perdó. Això ho posem. M'he equivocat. Això ho posem, Això no es talla, No es talla. Aquí, com que els gajes del directe són aquests, torno a repetir. El món als seus peus. Una altra vegada, poema, sisplau. Hi havia un home, petit en mida, però gegant quan la pilota el crida. A Rosario va néixer humil i discret, sense saber que el món seria seu secret. D'un somni d'infant, amb patades sinceres, fent malabars entre vides severes. Va travessar mars per secar el destí, un nano de talent d'ulls marrons diví. Amb el Barça va créixer rei del Camp Nou, creant màgia amb els peus com un regal nou. El futbol era art, era dansa, era sol. Quan Messi jugava, el món era el gol. Però al seu cor bategava un desig fervent guanyar per la celeste el somni latent. Anys de derrotes, d'amargues finals, però mai va cedir ni entre llàgrimes ni mals. Llavors va arribar a Qatar. Un desembre brillant, i Messi, el poeta, es va fer el comandant. Amb cada passada, amb cada jugada, escrivia història, pàgina dorada, un penal, un dribbling, un gol celestial. L'Argentina renaixia amb cada pas immortal i al final, a Lusail, amb el trofeu a la mà, Messi tocava la glòria de l'eternitat ja. Però aquí no acaba això. No només és futbol. És més que un esport. És la vida que balla amb ritme i confort. Lionel, l'escollit, el déu terrenal, amb el món ens has donat el màxim regal. Un Messi etern, una llegenda viva, un somni fet home, una força altiva. Gràcies per cada instant, cada gest precís. Ets l'astre del futbol, ets el nostre paradís. Home. Un aplaudiment. Això t'ho ha fet el xat o ho has fet tu? Això us ho juro Qui ho ha fet el xat? que ho he fet jo, però m'han ajudat. Una cosa. He plorat del riure. He pixat del riure. He plorat. O sigui, llàgrimes perquè quan al principi has fallat i has tornat a començar. Has tornat a fallar, Quin desastre, És que això és de novato, Has tornat a dir Rosario malament. Però al final... És que Rosario. Mira, jo no diré aquí públicament de quin equip soc perquè sóc àrbitre de futbol. Vale? A mi Ja veieu que del Barça no és. No diré públicament de quin equip soc, però independentment d'això, penso que Messi és el millor jugador de la història i ho dic aquí al tot s'hi val. I ho penso de veritat. Això m'agrada, Vull dir, ara mateix m'acabes de És tocar el objectivitat. I crec que Messi és el millor jugador de la història. Us he preparat una altra cosa que a mi m'agrada molt. Perquè vosaltres pregunteu, bueno, som persones normals, però què li regalaríeu al Messi per Nadal? Jo us he donat 5 opcions, us he portat 5 cosetes, però vull que ho anem parlant. Mira, primer de tot, s'acosta el Nadal i tots ens preguntem què li pots regalar al millor jugador de la història, a Leo. L'home que ja ho té tot, mundials, pilotes d'ors... Leo. De Lionel. Ah, es diu Leo. Jo li dic Leo. És que aquí anem de col·legues. Clar, vull dir, jo ja he Leo. fet un tuteo. Ja està, tu ja l'has fet un poema i ets fent un col·lega. poema ja acabo de passar la frontera del companyerisme a Sí. l'amistat. T'agradaria que fos el teu lío? M'encanta. Lío, sé mi lío. Hòstia, el Javi, És que el Javi està sempre allà. Sempre Aquesta atent. ha sigut boníssima. Bueno, el que parlem, ja té mundials, pilotes d'or, samarretes de rivals, que li fan reverències. Bé, aquí hem preparat una llista d'idees perquè si algú mereix sorprendre aquest Nadal és el rei del futbol.
Primer de tot, jo li regalaria una Copa del Món, però de xocolata. Oh, Després de guanyar l'original a Qatar, Messi es mereix una versió per gaudir els postres de Nadal. Això sí, que sigui xocolata de qualitat, no res de supermercat. Com si fos una mona de Pasqua. Però és que hem de vigilar perquè el Dibu Martínez, si hi és a prop, cuidado. Cuidado, perquè ai, el Dibu. El Dibu- Des d'aquí, el Dibu em fa pomi. I aquesta pilota... saluda a Bauti, Saludamos a Bauti, que Va. es un amigo nuestro argentino. que és portero. Pobrecito. Què li regalaríem més a Al senyor Lionel Messi? Què li regalaríeu vosaltres? És que ho estava pensant abans i realment no ho sé. Jo. Jo li regalaria una samarreta del Barça amb una clàusula anti-PSG. Li regalaria un vol a Barcelona perquè sempre diu que al final vol acabar visquent aquí a Barcelona i tal, i mai acaba venint. Dic, Leo, molt parlar, però després mai vens. Per això jo li regalaria aquesta samarreta del Barça amb una clàusula anti-PSG perquè molts culers encara somiem amb el seu retorn. Així que aquest regal especial vindria amb una condició: prohibit portar-la a París, Leo. Perquè això, Barcelona és casa teva. I per recordar on tot va començar, més val assegurar-nos. Jo- Jo li fotria això. Que aquesta samarreta, com toqui territori francès, denúncia. Jo, saps què li regalaria? Una invitació al Tot s'hi val. Leo, sisplau. Les invitacions del Tot s'hi val estan bastant obertes, no només al Leo Messi, Bueno, sinó comencen els convidats. Sí, a tothom començarem qui amb els vulgui venir, convidats. estan bastant obertes i sí, portarem Instagram, convidats. DM, tenim mail... Mira, Quins Tot més el que regals quieras. tens? tinc Va. un tron a Rosario. Un tron. Deixa't un estar de tron. Pare Noel. A Rosario la figura que realment reparteix alegria és Messi. Per què no construir-li un tron al mig de la ciutat, decorat amb pilotes daurades i gespa artificial? Perquè se senti com a casa. I si posa una estrella a la punta ja tenim l'arbre de Nadal. Hòstia, ha fet L'estrella rodalia. pot ser la pilota d'or directament, Sí, però la pilota d'or, cuidao, Argentina ja te la intentarien robar, perquè Bueno, allò, té el quota- fandom allò deu ser molt però té loco. 6. No? No, té 8. Pues té 8. No, no en té 8, en té 7. Com que... Ah, 7? En té 7, mare de Déu. Ah, bueno. Javi 7, no? En té, Jo crec que Messi té 8. Lío. Mira, Ni idea. Madre mía. Vale. Seguim. mira. Mira. Té 7, en té 7 segur. Mira, em jugo la trama. 7, Em jugo la trama. 8, 9. No en Jo- té 9. 8 títulos, 8. Jo tampoc títols. vull dir... Avui el Carlos ha perdut les dues mans. Aniré així pel carrer, Va guanyar, con va dos guanyar el millones, irà primer, así, con 2 la millones. primera pilota el 2009. Ostres, això no ho sabia 8, tampoc. t'ho he dit. Carlos, cada dia s'aprèn una cosa nova. I Una altra avui cosa. has fallat. Una altra cosa que jo li regalaria és un porter automàtic que digui «Què mira, bobo?» Un porter, Que una mira, persona. bobo. No, el porter automàtic. Porter. Que mira, bobo. Que mira, bobo. Una persona, no? Sí, no, però el porter automàtic de casa Sí, de teva casa li teva, poses, quan piques. cliques, Ah, faràs, vale. Què mira, bobo? Què mira? Que mira. Perfecte per casa seva, Rosario o Miami, cada vegada que algú premi el timbre pues active l'àudio. Que mira. Ideal per espantar venedors d'enciclopèdies. Sí. Això és Què molt mira, important. bobo? O algun Mbappé que vulgui fer alguna visita inesperada. Que crec que no es porten gaire bé. Bueno, això no ho sé. Ho comentarem a la pròxima sessió de Fama i Drama. Una estàtua de Maradona abraçant-lo. Jo crec que això també podria ser un bon regal. Perquè si algú sempre va creure en Messi va ser el Diego. Una estàtua que immortalitzi aquell somni compartit entre dos déus del futbol. Maradona somrient, Messi amb la copa i l'Argentina al cor. Es pot pagar en pesos, diuen aquí. O euros. Quina és la moneda oficial d'Argentina? El pes... No et tiris més a la piscina, anem a buscar-ho. El pes argentí. Pot ser el pes argentí, Però no sé si es diu pes, o sea, peso. Peso argentino, sí. Torna a dir-ho. Peso argentino. Peso argentino. No. El pes. El pes, el Pro Evolution. El pes. Pes argentí. Pes argentí. PSG. PSG. Ui, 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 ui. La va tirant. Però a sabeu darrere, què? Ara sempre jo la va tirant. us faré una Ui, està reflexió. molt devaluat el pes argentí, Uf. A veure, sisplau, ens anem del tema. Vale, una cosa. Jo ara us faré una reflexió. Però sabeu què? Que potser el millor regal per Messi no és res, no és material. És saber que tot un planeta li agraeix el que ens ha donat, màgia, gols, emoció i sobretot aquella manera única de demostrar-nos que el futbol i la vida res és impossible. Llavors, amb aquest final li vull donar gràcies al Leo per cada somriure que ens ha regalat al món. Bones festes i visca el futbol i visca el Barça. Perquè jo sóc del Barça, ho dic aquí públicament, no en tinc de cap de problema. Vale, jo, ara mentre tu estaves fent aquest speech, has dit, crec que al Leo no se li pot... O sigui, el millor és no regalar-li res material, no? Exacte. I he pensat, saps què li regalaria jo al Leo? Què li regalaries? És que m'interessa moltíssim. Tu Jo- després, Javi, dius I no què ho li dic regalaries tu? gens en broma. El Javi és un col·laborador més, com podeu veure. Potser
us raireu de mi, però jo dic que el més gran que se li pot donar, perdoneu, a Leo Messi és retirar el dorsal 10 del Futbol Club Barcelona. Uau. I crec Ostres, que és és el molt més gran. bèstia, això, Perquè crec que ningú, ni ara Lamine Yamal, ningú farà el que ha fet Leo Messi al futbol. Ningú. Javi, alguna aportació? Jo li donaria un petó a la galta. Bueno, fins aquí la meva secció. Perdoneu, avui he sigut més sentimental, però a vegades toca. Bueno, a vegades toca. Toca. Tot s'hi val. Cada dimarts a les 8 del vespre a YouTube i a Spotify. Fama i drama. Bueno, avui a Fama i Drama us tinc preparat un recopilatori de les millors polèmiques i escàndols de Nadal dels nostres famosos dels últims anys. Top. Parlarem de... Bueno, és que com parlar de Nadal sense parlar de Maria Carey. Una tia que guanya molts diners per aquestes èpoques. M'agrada molt, eh? La meva mare és fan, La meva mare és fan. Ella és la reina del Nadal, la persona... Javi està El Javi està fent així, que no amb el cap, perquè era evident que anàvem a parlar de la Maria Carey en un especial com aquest. Ella és la reina del Nadal, la persona que aconsegueix entrar a les cases de tothom any rere any amb el seu inigualable hit. I també cansat, All I Want for Christmas All I Want is for You. Christmas. Jo és que d'anglès en sé poc, vull dir, no ho De l'any intentaré fer. 1994. 1994, estem al 2024. 30. La va publicar quan sols tenia 25 anys i ara en té 55. 55 anys. I molts, jo també m'incloc, estem esgotats de les vegades que l'escoltem cada hivern, però realment sempre fa gràcia posar-la amb la família perquè fa tradició i a més fa Nadal. Sí, fa Per Nadal. això, la primera polèmica en aquest especial a la meva secció Fama i Drama va dedicada a ella i als seus falsets que són capaços de trencar copes de vidre al segon, momentàniament. Així que anem a fer memòria perquè avui vinc a explicar algunes de les majors polèmiques que ha tingut la nostra estimada Maria, o Mariah. Al desembre de l'any passat, fa just un any, just al desembre, All I Want for Christmas is You va complir 30 anys des del seu llançament. És per això que la nostra estimada Maria va voler fer una gira especial anomenada Christmas Time, per celebrar la trentena del seu hit més destacat, on va visitar 20 ciutats dels Estats Units. El problema va venir quan, en un d'aquests concerts, el que es feia a State Farm Arena d'Atlanta, la cantant es va veure incapaç d'arribar a la seva mítica i superaguda nota de la cançó de Nadal, All I Want for Christmas is You. La nota, en principi, com ara escoltarem, havia de sonar així. Però realment, això és el que va sonar. Sembla un gat. Sembla un gat quan el treus del sofà i mig enganxat. Mira, jo quan estic a casa meva dormint, que visc a un poble, per la nit sento gats així de mana. I què? Pues que sembla la Maria Carey. És molt arriscat. Impressions de la nota, què? Com s'arriba a aquesta nota? Saps què passa? És que jo ara mateix he fet una calculadora i aquesta senyora està guanyant 90... Bueno, porta guanyats 90 milions amb aquesta cançó cada Nadal. Perquè guanya cada Nadal guanya quasi 3 milions, doncs fes tu la... que porta 30 anys amb la... Sí, 30 per 3, 30 anys. Sí. És locura, Bueno, és el que hi ha, no? Al final, quan fas la cançó de Nadal i és la cançó de Nadal, és l'únic hit de Nadal. Jo crec que... Perquè, clar... Parlem en modo científic... El Jingle Bell està molt bé i Mi Burrito Sabanero també, vale, però All I Want for Christmas is You... Però en modo científic, aquesta senyora ja potser les cordes vocals no és de les quan tenia 30 anys. Llavors, pues, el que pot passar que pues, ja la corda vocal aquella, la de... aquesta ja la té. Aquesta ja no la tiene. Està morta, aquesta s'ha anat a un altre cel. A l'altre la barri. corda aquella ha marxat. Home, és que
Jo penso que l'ha repetit moltes vegades aquesta cançó, moltes, i concretament aquesta nota que es va fer viral per TikTok per ser una nota... Jo crec que aquesta nota és increïble. És inhumana, aquesta nota, és inhumana. Si la repeteixes tant i la tia té 55 anys, és normal que algun puguis fallar o és que ja la veu, ja no et doni de més. No da. Llavors, aquest fet va deixar els espectadors molt sorpresos perquè recordem que això era un concert i a la vegada preocupats i les xarxes es van començar a omplir de comentaris relacionats amb l'estat de la veu de la nostra estimada Mariah. La cantant va ser protagonista de molts tuits durant uns dies i cada dia anaven sortint més i més teories dels possibles problemes vocals que podia tenir. Cal dir que ella, en aquest concert, s'ho va prendre de la millor manera possible i a l'acabar d'intentar arribar a la nota, al veure que no podia, va riure i no li va donar més importància, cosa que ens alegrem perquè això significa que no és un problema molt greu de salut, perquè ja porta 34 anys cantant i no precisament són balades les seves cançons, sinó cançons que requereixen una potència de veu increïble. Dit això, si voleu afegir més de la Mariah Carey... Jo no tinc... És que a mi em cau malament. Ara, pum! Sí que és veritat que repetir aquesta cançó tantes vegades... No és repetir, em cau malament. S'està aprofitant de nosaltres, ja està. S'ha acabat. 90 milions... Quan has dit? 90 milions porta guanyant. Pues ja està, pues jo no la posaré aquest Nadal a casa. I més igual. Jo tampoc. Ala. Jo reconec que sí. Però és que també estan totes les reversions que fan de la Mariah Carey. No, i també hi ha la versió amb el Justin Bieber, la versió amb no sé qui, o sigui, de que totes formes... fa una promo. La última promo que hi ha de It's, sona algo. De repente surten a fora del carrer i senten com un petit aire que sona It's time. I no acaben d'agafar. Això, un mes abans, doncs no me deu gustar. A l'agost ja està fent promo la Mariah Carey. Dit això, passem a una altra gran polèmica, aquest cop protagonitzada per Kanye West i Kim Kardashian. Aquest clan sempre ocupa molts titulars. Pesats. I parlarem molt d'ells perquè són extremadament riques, les Kardashian, i milionàries, i per això tenen una realitat una mica distorsionada de la vida. S'ha cagat, anava a posar riques al cagar, però no ho No, això, ric al cagar ho anava a dir després. Abans de res, però, us Destapada històrica. vaig a contextualitzar una mica aquesta família i anem a conèixer una miqueta millor, perquè tornarem a parlar d'ells. Qui sap qui no és. Carlos, això ho faig especialment per tu perquè t'ubiquis. Bueno. Sí. Jo em vull ubicar, Perquè gairebé cada setmana serà notícia i parlarem d'elles. Així que, sisplau, cinto compte. Això realment és com explicar una història i és... Digues. Aquesta sintonia em recorda, ¿sabes? Los elfitos de Navidad. Los ayudantes de Papá Noel. Sí. Elfitos. Kris Jenner, coneguda com la matriarca d'aquest clan, és la mare per excel·lència, i aquest, ojo, que és un dato important, de totes les filles. Totes. Vale. I els marits? I el fill. No, espera't. I aquest detall és important perquè no totes comparteixen pare. Aleshores, context. Les 3 primeres filles i fill són la Courtney, el Kim, Chloe i Rob, que és l'únic noi. Tens un accent espectacular. És que vaig al nivell alt. Sí. M'encanta. Ho puc intentar fer jo? Sí. A Courtney, el Kim, la Chloe i el Rob. I són filles de Robert Kardashian, un conegut advocat d'origen armeni estatunidenc. Per això, les seves xarxes sovint pengen moltes coses relacionades amb el genocidi d'Armènia i aquestes coses, i coses relacionades amb aquest tema. En Rob, pare, perquè hi ha també el fill, en Rob, pare, va morir l'any 2003 a causa d'un càncer d'esòfag. I ara aquestes són les 4 primeres germanes. Vale. I ara anem amb les 2 altres, que són les que més... Surten. Les que més surten també perquè són les més joves, que són la Kendall i la Kylie, que aquestes són filles de Caitlyn Jenner, que ara és una dona transsexual abans coneguda com a Bruce Jenner, que era un esportista, era atleta i era un atleta molt reconegut. Jo vaig veure un documental, a Netflix hi ha un documental del pare de les Jenner que parla de com el seu... És que no sé com es diu el documental. Busca'm el nom del documental. És de quan la dona era encara home i parla com de la seva vida, no sé si van a les Olimpiades, crec que sí, d'atletisme. Mira, ho està mirant el Carlos, la biografia. Va anar a les Olimpiades. Bastant, a més, va estar a bons jocs, vull dir, va quedar a la plaça de 1972 de... Bruce Jenner. A les Olimpiades va quedar bons jocs.
A mi aquesta notícia m'ha xocat, A mi jo no ho sabia, això no sabia que ara era transsexual. Jo tampoc ho sabia. Sí, de fet, a les Estaven dient, no? Transsexual. Sí, coneixíeu, les Kardashian les coneixíeu. Sí, les Kardashian. A veure, em sona molt a mi la Kendall per lo del Bad Bunny, no? Sí, és que totes també són totes molt conegudes i famoses perquè tenen nòvios també que són rics al cagar. Ara és quan anava la paraula. Tenen nòvios també superrics, famosos, i tots són famosos entre ells, i com que la fama d'uns s'engloba amb els dels altres. Qui ho paga, això? Tota aquesta vida de bodorrio. Doncs nosaltres. Nosaltres no, nosaltres estem aquí a Espanya. Ja, és veritat. Aleshores, els nostres protagonistes d'avui són la Kim, la segona germana, i el seu exmarit i cantant, Kanye West. Kanye West! Ara ja no estan junts, però avui parlarem del regal que li va fer el 2017 el Kanye a la Kim, un regal que jo no havia vist un rapper, mai. El Kanye West, que un dia també parlarem de les seves polèmiques, que té la marinera aquest home. I és que si la teva dona és una Kardashian, digue'm tu que li regales. Digue'm tu que li regales perquè ja ho tenen tot, absolutament tot. Un altre, deuen tenir 1000. No, jo li regalo un jet privat amb com es diu, amb un vinilo de Louis Vuitton. Jo no li regalo res. Però és que a tots els semblarà insuficient, a part, jo crec. Sí, jo li regalo un viatge, una experiència guapa, però material res, segur. Una pregunta, algun dia parlarem del Didi o no? Del Didi? Sí. Del P. Didi. És que per mi el Didi és el Lil Didi de 31 Fam. No. El Didi aquella, la mansió aquella, no? Jo no sé qui és. Jo parlarem un dia. En aquesta secció es poden parlar de moltíssimes coses perquè com més famós ets, més polèmiques tens i més coses rares fas. Cuidao, Javi, que algun dia anirem per tu. Por Javier Saez. Des de quan soc famós, jo? No, però aquí obrem tot. Aquí obrim un meló que ja veuràs, ja. Ja veuràs el meló. Obrirem un meló de cotilleos d'aquí a la universitat. Podeu dir els nostres cotilleos al nostre correu electrònic, que ara no me'n recordo com era. totsibelpodcast@gmail.com. Els comentarem si ens aquí. arriben cotilleos... Sisplau, això vull fer, m'encanta. Tothom de la Wii que ens estigui escoltant ara mateix, si ens arriba qualsevol cotilleo al nostre mail, ho posarem al podcast. Cartes postals, també? Sí. De tot. A on les envien? totsibelpodcast@gmail.com. No, en plan, jo vull fer-te una carta. A la Núria Roca, el aparato aquí de la Núria Roca. Ja ens ho donarà ella, jo què sé. Era Núria Roca, però és que Javi jo crec que també té el calaixet aquell. Pues ja està, el Javi, el calaixet del Javi. Així doncs, queda la bústia del Javi oberta d'on sigui que la tinguis, a secretaria o qualsevol cosa. No, facultat de comunicació... Facultat de comunicació, edifici, plantes... Javi, però da igual, vull dir, ens ho dones a nosaltres i ja està. Mira, tallo el micro. Vale, ja està. Doncs bé, el Kanye va tenir la famosíssima i fabulosa idea de regalar-li $200,000, concretament 210.700 gairebé euros, en accions de Netflix, Disney, Apple, Adidas i Amazon. O sigui, increïble. Va regalar-li accions. Bueno. Que és com dir, et regalo... Sí, però això... No es pot comparar. En quin moment ho fa servir, això? Doncs quan ja tens tot, material. Quan ja tens tot i dius, què et regalo? És per fer incrementar el teu patrimoni d'alguna manera. Però és que tampoc és algo que et beneficia a tu directament, jo crec, però bueno. És una manera de... És com regalar diners, realment. Sí. O sigui, beneficia, però només són diners. Que t'han donat 200.000 amb un sobret, però mira, sobret d'Apple, sobret d'Amazon i sobret de lo que sigui. I direu, com es regalen accions? Com regalaríeu accions vosaltres? Doncs mira, vas aquí al Clarel i agafes la tarjeta regalo. Targeta regal que et ve amb una mostra de crema, una colònia de 10 mil·lilitres. Doncs bé, Kanye West va decidir que el millor envoltori per regalar aquestes accions era una caixa amb un Mickey Mouse a dins, uns auriculars Apple, 2 targetes regal de Netflix i Amazon i uns mitjons Adidas. És a dir, un producte de cada marca de les accions, i les accions allà també que les va posar en un... Encara està la imatge en el perfil de la Kim Kardashian. Són com uns... Jo no sé com... Les accions en si no són materials, però va posar-les com en impreses en un paper, posava accions, no sé què, Disney... De totes aquestes marques. És a dir, va posar la caixa una cosa de... Però què collons m'acabes de regalar? Tio, és com un boleto de loteria. Sí, no, és una caixa de sorpreses, allò. No t'ho perdis, perquè la Kim ho va publicar... La Kim ho va publicar... I què va publicar? Un auricular, no sé. La Kim ho va publicar i va dir Best husband ever! Traducció, Carlos.
Millor Pues el millor marit... marit, no? Sí. Molt bé, Carlos. Per sempre. Parella... Bueno, estan separats ja, també. l'altre dia. Mira, millor marit, però El mira, has millor durat marit 2 que li mesos, da col·lega. eleccions, el següent any li va demanar el divorci. Pam! Husband, toma husband. I és que per això... Creieu que és romàntic això? Jo trobo que això és zero romàntic regalar Això- accions a una això persona. és- No. És un regal de milionari Però és que no, és que regales. O sigui, jo prefereixo un viatge que em regalin accions. No, o sigui, per quan ells- ho tens tot, un Pensa viatge. que- Un viatge. Un viatge, Però una s'han illa. anat a tot arreu, aquesta gent. Ja, però una illa. Pensa que Jo què per ells sé. tenen la realitat tan esbiaixada que aquesta és la major mostra d'amor que es poden fer. Ai, però és que a mi m'ha fet tanta gràcia això de la caixa, és que sembla com la butxaqueta del Doraemon. Mira, te traigo un auricular, te traigo unes Un sabates, mitjó Adidas, te un traigo no un sé mitjó què. Adidas i a mi em regales un mitjó i tinc tanta pasta i dic, però tu què m'has regalat aquí? Si no teniu res més a afegir... No, no, no. De... La veritat és que no. Perquè és un cas La bastant veritat- concret, el la de les veritat- Kardashian. La veritat que és una família molt curiosa. És, mira, I me recorda parlarem les més, Pombo. ja ho he dit abans. El Carlos està obsessionat amb les Pombo. Ja li portaré notícies de Pombo. Sisplau. Però... Ens agrada el marro a nosaltres dos. L'equivalent de les És que Pombo fem a aquest nivell programa perquè mundial... ens agrada el marro. Ens agrada Si no, no el faríem cotilleo. aquesta secció. Si no ens agradés el marro, I no vull faríem soltar una aquesta cosa secció. abans. Hi ha 3 persones, ahir ho vaig veure en un directe a TikTok, que una persona és el Manu Regato, l'altre és un que fa carotes rares, que no sé com es diu. El Manu Regato no és el que és jugador de rugby. No, el Manu Regato és el de la Marina El de Barrial. Marina Barrial. Ai, és que la Batllal també sortia amb un Manuel abans. Ah, sí? Però Manuel Sí. Carrasco. No, sortia amb un Manuel. Ese mismo, sí. La Batllal, primer va haver-hi la sospita de que sortia amb un Manu, que crec que era jugador No sé. de rugby. Que és aquell que de repent... Però no, crec que és no. aquell que de repent surt així, oi, que guapo estoy, no sé què, que sempre és com una carota així. Que Qui, de qui estem parlant? No? Sí, aquest, que sempre fa coses rares, no sé com es diu a TikTok, saps? Sí. Com respon vídeos, saps? Ja sé qui és, de crec. tia, saps? Bueno, I sí. l'altre que és un dels, sí. i l'altre Vale. que és un dels meus amics de la Marina Barreal. Vale. I jugant a un joc que es diu Els Sospechosos. Los Sospechosos. Els sospechosos. Ah, no sé què és. Amb aquest joc, tu dius, per exemple, a un amic, jo què sé, dius un facto. Entra la Marina Barreal al directe i diu, bueno, Marina, te toca. I diu, bueno, los sospechosos son que van de amigos, pero después se quitan las tías. Sobre aquells 3, saps? Ui, i mal rotllo, no? Hi ha marro allà. Hi ha marro. Jo crec que el Manu Regato li devia... El Manu Regato traure porta una, més de l'altre 5 una mesos altra. amb la Marina Barrial. Primer que ens ha dit Fàcil. els de classe que no voleu parlar de la Marina Barrial, però Qui ho ha dit, jo la trauré això? perquè Qui ho és ha que el dit, meu això? algoritme de TikTok no sé què li passa. Qui ho ha dit Està que no vol obsessionat. parlar de la Marina Barrial? Bueno, no direm noms, però Ah. companys de classe han dit Ah. Marina Barrial no ens interessa. Ah, doncs a mi sí que m'interessa. A mi també. Ah, ja està. És que Doncs l'algoritme... ho parlem, ja tenim està. l'algoritme així. Ja està. Si tenim aquest algoritme, el tenim. I després podrem parlar del meme aquest d'una persona que... d'una persona que amb els pèls així amb punxes. A mi fa molta gràcia aquell meme. Després el Carlos, al final, Parlarem. abans de tancar la Sí. joia, És que sí, ensenyarà, m'està un privant mem. que calla, però bueno, ja Sí. callo. ensenyarà un mem que li està fent molta gràcia a ell. Vale, però però- que és ara- molt el vàlid, meme, fa molta el meme gràcia. podem ensenyar. El Pues venga, vídeo, enseña el buscar-lo. meme. Tu No, busca-li i però l'ensenyes. després l'ensenyo. Va, Ara, després. busca-li i te'l guardes No, per la després, joia. perquè ara sí he de buscar com es Sí. diu aquest senyor, no en tinc ni punyetera Home, idea. el Marc Porna fa la seva secció, no mentrestant. Sí que la Sí. fa, sí. Bueno, Marc, M'encanta. Això m'encanta. De què parlen? Vale, va. Avui us he portat unes altres notícies i he portat... Ah, és que és espectacular. és que ho sento, però és Pixaré que de el riure. Marc amb aquest gorro està boníssim. Pixarem de riure, jo crec, avui. No sé com es diu el meme. Canto les notícies, vale? Després busquem Em el surt meme el Pedro perquè- Sánchez aquí amb una carota rara. Perquè... No, el meme és boníssim, també. Claro, com he posat rojo, pues ja m'ha posat el Pedro Sánchez. No sé per què. Meme rojo, Pedro Sánchez. Vale, va. Primera notícia. Estem al Nadal i sempre aquí es parla de l'arbre de Badalona. De l'arbre de Nadal de Badalona. Doncs us he volgut portar els 4 arbres més alts d'Espanya, perquè el quart és el de Badalona, amb, sabeu quants metres? 40 metres, l'arbre de Badalona. Oh, flipes. Que jo crec que no he trobat el clip, però l'any passat el Xavier García Albiol, l'alcalde, va fer a la inauguració, l'encenem a la de 3. 1, 2
4! Ah, I es va sí? saltar el 3, És t'ho broma, prometo. no? És broma. T'ho prometo, va ser alguna cosa així. Però és T'ho com, prometo. és com raro equivocar-se en comptar, no? Sí. Així es va al país. No ho sé. Vale, primer arbre de Nadal més alt d'Espanya. 60 metres, Cantàbria. És que els d'allà dalt els agrada molt tot el tema de Nadal, Sí, eh? després parlarem d'una cosa perquè, mare meva. Segon arbre, Granada, 57 metres. I tercer arbre, també allà dalt, Pontevedra, 44 metres. I Vigo? Vigo, Pontevedra. Uf. Ja està. Javi quería Vigo, Vigo, Pontevedra. Vale, vull parlar d'una notícia de Vigo perquè és boníssima i és que cada any a Vigo es comencen a posar els llums de Nadal el dia 1 d'agost pel carrer. El dia 1 d'agost ja estan muntant els llums de El Nadal dia 1 a Vigo. d'agost? Ai, que malament, El dia 1 d'agost. Aquest any jo estava a Grècia el dia 1 Però 1 d'agost. d'agost? On vas a l'1 d'agost a És com muntar? si ara mateix jo està nevant i vaig amb banyadors, Sí, que no té és que lògica. 1 d'agost... No, comencem a preparar lo de Carnaval. Diuen allà que es posa l'1 d'agost perquè no volen que s'atraci el dia de l'encesa de les llums No, de para, la... ho dic de Nadal. ja. Jo per Carnaval no em disfraço. Bueno, Dic, Pam, sí. exclusiva. Si l'1 d'agost estàvem preparant ja lo de Nadal, comencem a preparar el programa de Carnaval ja o com està. va? No, és que clar. sí. Vale, Que malament. següent notícia nadalenca. Aquesta notícia, bueno, no és una notícia. Vull que parlem, no sé si us surt a TikTok, però el meu algoritme sempre em surt el pèl d'anyos. L'he trobat, l'he trobat. Acaba Però de que trobar el Carlos meme. ha trobat ara el meme que portem parem la meva 10 secció. minuts parlant del meme. Del Vale. mem. L'he trobat, però no puc... No Després ensenyarem el meme. Pèl d'anyos, sabeu qui és el pèl d'anyos, no? Sí. Vale. Ha tret uns torrons que valen 60 euros. Concretament, Però són seus els torrons. 59 amb 90. Sí, són seus. Però té una marca o alguna cosa. No sé com ho ha fet. Són seus, els ha creat ell. Amb un cuiner ha parlat i els ha fet ell. 60 Vale, euros. 60 euros. I els torrons són, i ojo, dic els sabors. Primer, cereales de rellenos de leche. No està malament. És un torró que segurament triomfarà. Cereales de rellenos de leche. Segon, caramel de cirera àcida, perquè el pelatge sempre està con la llave àcida, doncs ha tret un torró de caramel de cirera àcida. És que no se'l prendrà ningú, aquest. Tercer, grumets amb galeta i canela, que, bueno, no està malament, però és que aquest em fa molta gràcia. L'últim és un torró de crispetes dolces amb formatge. Ai, que asco. Jo Com? Formatge amb Sí, el què? Javi està fent una cara allà darrere. Crispetes amb formatge? Sí, crispetes Ai, que mala. dolces amb formatge. Dolces? No sé, dolces. No sé què ha fet el Peldaños. La veritat, he vist alguns reviews dels torrons i tenen bona pinta, però sobretot jo crec que el que més triomfarà és el de cereales de rellenos de leche, que per excel·lencia són los cereales del Mercadona. I el formatge quin és? No ho sé, però... Formatge Ufa. blau, segur que és el més raro de tots. No, jo crec que és un formatge suau, crec. Sí. Però no ho sé. Vés a saber. Vale, següent notícia. Sabeu com se celebra el sopar de Nadal al Japó? Aquesta és molt bona. El sopar de Nadal del 24, de la nit del dia 24 de desembre, es celebra amb pollastre del KFC. Al Japó. I no és broma. Del KFC, concretament. Del KFC. El Carlos segueix a la seva Sí. nois. Oients nostres estan encara buscant el mem. Perdó. Bueno. És que no puc. Això, se celebra això, al Japó se celebra amb el pollastre del cafè. És que a mi també fa molta gràcia el meme perquè s'assembla Ensenya ja, Sí, ensenya ja, el meme, perquè ja el callem. tenim aquí, el que S'assembla estem un de la nostra desconcentrant. classe. Ai, que se t'ha anat. No! És molt No bo. direm No direm a qui s'assembla de la nostra classe. cap comentari sobre Però és aquesta boníssim. cosa, però... Vale. Però se pot dir, i jo ara ho diré, que ara mateix és top 3 trendings millors que ha tret Sí. TikTok. No, és boníssim. A mi m'agrada moltíssim. Vull dir, jo avui que he vingut amb l'AVE i no està el cotxe al silenci per sort, És que bé que queda la cinta tensió, arrac... És que ha sigut tan bo que és que està rient a carcajada. A carcajada D'aquest està meme. rient. Sí. No, és que ha sigut Javi, un meme l'has vist? boníssim. L'has pogut veure? Sí. A tu et sona, arranca-lo, Javi? Carlos, arranca-lo. És que ha sigut... No, és que he començat a riure i inclús m'han cridat l'atenció. M'ha vingut el del carrito, el típic del carrito, m'ha dit... Haz un poco el por favor, ¿no? De callarse. Yo, lo siento, pero es que me han enviado algo muy gracioso. Algo que no me podía resistir a reírme, ¿eh? Y después he pensado por dentro, señor, he pagado un dineros para hacer lo que me dé las ganas, ¿eh? Para que me dé las ganas, ¿eh? Y aquí me pillas y me dices, silencio tú. Silencio Silencio, tú. tú y pasa el carrito con el café, anda. El mapa en rojo,
silenci i respecte. El moment. Vale, puc seguir amb la meva secció ja? Segueix. Després d'aquest meme. Tu has acabat ja amb lo teu, perquè Sí, sembla ja que està, portes no? des del minut Vale. que comencem amb la tertúlia. Última amb això. notícia i després vinc a obrir un meló de les Nadales. Però primer, l'última notícia. Sabeu aquests karaokes que es graven després a la 1, després de la nit, els odio. l'última nit, del 31 de desembre? Els odio. Karaokes. Doncs aquests karaokes es graven a l'agost. Tu imagina't allà al Això ho plató sabia. amb les Nadales, no sé què, Navidad, a l'agost. Això ho sabia. També, molt random. Bueno, Sí, sí. vale, vaig obrir el meló, va. Les lletres de les Nadales no tenen cap mena de sentit. I vull comentar la Nadala... Vigila el que dius, de que Avalem. el Nadal amb aquesta universitat se l'estimen molt. Sí, de Avalem me'n vull anar. I cantaré per tots vosaltres. No el cantaràs. Cantaré Avalem me'n vull anar. Només ho fa pel cantaré. clip. Només ho fa Javi, pel clip. Javi, Només ho fa pel clip. Mira el clima meteorològic per si està a punt de ploure, que... Ho cantaré amb vosaltres. Demà agafeu paraigua, senyors, perquè... I després analitzarem la lletra, vale? Vale. Va, No, jo... sí, que estigui... Sí. Que canti el Marc en blanc, perquè canto això... en blanc, va. Silenci. Començo? No, intentaré no riure, però és molt Farem complicat. nosaltres les palmadetes així. A Belém me'n vull anar, vols venir tu gallineta. A Belém me'n vull anar, vols venir tu rabada. Un xiuleu li vull comprar, xiu-xiu per al xiulet, xiri-xiria. No sé, però... Un moment, que resulta que Jesucrist era àrbitre i nosaltres no ho sabíem, o què? Però Per què? Per què? Per què li vols comprar un xiulet a Jesucrist? Diu la Nadala, un xiulet li vull comprar, xiu-xiu farà el xiulet. Però per què li vols comprar un xiulet a Nostre Senyor Jesucrist? Que no sé, a mi m'ha matat. I ara us he preparat un tall de veu. A molta gent li sonarà. A molta gent li sonarà, però la que s'avecina, sèrie boníssima. Anem a escoltar el tall de veu de què diuen de les Nadales a la que s'avecina. Yo me reventaba, yo me reventé. Yo me eché un remiendo, yo me lo quité. ¿Pero qué cojones es eso? Papá puso un villancico. Son preciosos, hombre. Que no tiene sentido ninguno. ¿Cómo que no? La Virgen se está peinando entre cortina y cortina. Un pesebre con cortinas. Pues daría el sol. Los cabellos son de oro y el peine de plata fina. Coño, pues vende el peine y vete al hospital decente, que vas a parir al hijo de Dios al lado de una mula. El rey siempre va a la Rubén. Papá, las letras de los villancicos son como las de los héroes del silencio. Hay que cantarlas y punto. Si las analizas no tienen sentido. Otro, pues yo las entiendo. Arre borriquito, arre burro, arre, anda más deprisa que llegamos tarde. ¿Eso no lo entiendes? ¿Y el Ciebelén va una burra, rin rin? ¿Qué tenía, timbre la burra? No, a lo mejor es que se llamaba Rin Rin. ¿eh? ¿La burra? ¿Qué pasa? ¿Pero qué nombre es ese? ¿Había un perro que se llamaba Rin Tin Tin? Pero vamos a ver, ¿podemos dejar de hablar de gilipolleces? Esto es un bar, aquí se viene a eso. Bueno, després d'aquí... no puc, És boníssim. És boníssim. És molt bo. A mi, la que s'avecina m'encanta i Ens ha crec que marcat, aquest tall de veu oi? és boníssim. O sigui, Uah. però és que és veritat. O sigui, és que no tenen cap mena La de sentit. burra ring ring. O sigui, la burra rin rin i lo de los peines de oro... Mira, jo crec que té una relació lo de la burra ring-ring amb el xiulet Valem. de Jesús, perquè estaven molt intusonidos Però per què a Betlem me'n vull anar? Li compraré un xiulet. En quin moment li compraràs un xiulet al fill de Déu? Pues mira que l'he cantat tots, però no me'n recordava que es deia xulet. Que deia xulet. Per què? I per què? I una cosa, i per què vols venir tu gallineta? Per què gallineta? Per què m'emporto una gallina? Perquè vol posar un ou i després se'n vol anar a Belén. Jo què sé. És que jo què sé. És que no té... I si el burro es diu Rin Rin, pues l'altre es diu Rudolf, jo què sé. Pues mira, Rin Rin, Ron Ron. Després, bueno, no sé, aquesta ho he trobat molt bo i ho volia comentar amb vosaltres perquè les lletres de les Nadales potser haurien de tenir una mica més de sentit. I ahir vaig escoltar Mi burrito sabanero remix perquè vaig estar preparant la meva secció. I l'has posat o no? No, no l'he posat. Però és que jo crec que ens salta el copyright, perquè és tan famosa, jo crec que ja... Sí, però és boníssim. O sigui, vaig Mi posar... burrito sabanero, El meu buscador de Spotify era Villancicos Tecno. És que s'ha modernitzat molt, Jo crec que entre la lletra i tot, la gent d'ara està en plan hem de remodernitzar totes les Nadales aquestes antigues amb lletres que no tenen sentit, se les fan remix tecno, reggaeton remix mashup .4 i clar... Però és un temón, Si me ven, voy camino de Belén. Va, doncs passem ja a l'última secció d'aquest programa, no? Jo ja he acabat. I la secció de tots. Tu ja has acabat amb el meme, no? Sí, jo he acabat amb el Muppet. Tot s'hi val. No ho ha demanat ningú, però no ens podràs deixar d'escoltar. La joia de la setmana.
Bueno, i avui, aquesta setmana, recomanem... No digueu el nom encara, perquè encara m'aixafareu la frase que volia fer. Recomanem una pel·lícula molt concreta, que hi ha la 1, la 2... Quantes hi ha? 3. Hi ha 3? Jo crec que només m'he vist la 1, crec. No, amb un és millor la actor 2. molt conegut, que crec que tots el coneixereu, així que, sisplau, Javi, si ens pots posar aquí una pista de quina pel·li pot ser. When the McAllister family left on their Christmas vacation, Did we miss the flight? No, you just made it. they forgot one small thing. Have yourself A terrible feeling. Did you lock up? yourself be light. Do we set the timers on the lights? Mm-hmm. What else could we be forgetting? Our troubles will be ours. Kevin! Home Alone. A veure, bilingüe. En quin moment me fots això en anglès? I si ara mateix una padrina de 70 anys o el meu padrí que no en té ni idea d'anglès... I el meu avi tampoc té ni idea. El meu avi d'Albacete no té ni idea. No, jo crec que es pensa que és un listening d'anglès. Era per donar una pista, perquè no l'adivinessis. El típic una pista, però millor si no ho adivines, perquè així t'ho puc dir jo després. Jo volia sentir Kevin, ¿dónde estás, Kevin? Una pista, però que és millor que no l'adivines, perquè així jo t'ho puc dir ara. Quina pel·li és? Solo en casa. Solo en casa. És una pel·li, clau, que no l'he vist aquest any, però ja t'ho parlo. Sí, jo la veig bastant sovint. Quines són les pel·lis que mireu més per Nadal? Solo en casa, Harry Potter, també recomanem. No, jo Harry Potter no. Harry Potter per a què? Jo no he vist cap de Harry Potter. Harry Potter per a què? Harry Potter al Nadal és com veure Solo en casa. Harry Potter al Nadal? Sí, és que... Perquè, no, però és només la primera pel·li. A partir de la segona ja és com ni la primera ni la última. Per què Harry Potter Nadal? És com si Ocho i Pellidos Vascos la posa amb el Nadal. Harry Potter a totes les pel·lícules surt al Nadal. Clar, perquè se suposa que és un any sencer de primer curs, segon curs, tercer curs, a tota surt al Nadal. Vale. La primera en concret és la que fa més gràcia perquè són així petitons. Sí. Va ser tothom es posa la primera i diu sí, marató de Harry Potter per Nadal. Només has vist la primera, Juan, què estàs dient? Juan, que t'estamos vigilando, Juan, que t'estamos vigilando. Que et coneixem, Juan. Jo, la veritat, no sóc molt de pel·lis, però Solo en casa. Top. El Marc és el típic que diu no, jo no tinc temps per veure sèries perquè tinc molta feina. I què fa la feina? Ho hem demostrat avui al Tot s'hi va. No fa res. No faré cap comentari al respecte. Alguna pel·lícula més que vulgueu recomanar? No. Gladiator 2, que la vaig anar a veure... Gladiator 2! Que la vaig anar a veure... Jo també l'he vist. I la van a veure, com va dir... Sol. Com vam dir a la primera recomanació del Tot s'hi val... Em va sorprendre molt, perquè em dona molta ràbia aquesta gent que va a Twitter que en sap de pel·lícules i després no en té ni puta idea, bàsicament. No tinc cap problema de dir-ho. Perquè a mi m'agrada molt, però bueno, jo tinc una visió de les pel·lícules que no vaig allà a criticar, sinó les vaig a disfrutar. I amb això vull acabar. Jo també vaig anar a veure Gladiator 2. Sí, però tu vas anar a veure Gladiator aquí, una mica més, i fent un massatge als peus. Jo vaig anar a veure Gladiator 2 als cines... als cines de... als cines de Filmax de Gran Via 2, a l'Hospitalet, després de gravar el primer programa, us en recordeu? Després de gravar el primer programa d'aquí, me'n vaig anar a veure Gladiator 2 a Gran Via 2 amb com es diu? Amb cadires que es movien, tiraven aire, tiraven aigua, ara un cop per l'esquena... Esto es otro level, Una mica més i te'n vas a por aventura. No, és que era una atracció tal. Gran Via de les Cordes crec que no ho xafaré mai, Aquí a altura. Està molt lluny, però el viatge va valdre la pena al final. La pel·li és molt xula. Toque el famós Esperia. Que em recorda lo del Núñez. Bueno, l'Esperia va una moció de censura al president que després va tallar caps. Coses que només entén el Carlos. Coses que sol entenc jo i els famosos il·lustres i els timbalers segur, els timbalers. Els timbalers, sí. Els timbalers, mira, per culpa dels timbalers... es podien haver anat una miqueta més ràpid perquè són les 5:30 i a les 4 hauríem d'haver estat fora. No, estem a les 3 aquí com un clau, que semblem aquí... Jo, per culpa dels timbalers, avui ja no em dóna temps anar al gimnàs. Els timbalers és un altre podcast de la nostra universitat, però bueno. Dit això... Nosaltres anem ara a menjar una mica de pernelet salat. Sí, a filo de caballeros. Aquí hi ha una persona que va a entreno. Jo i el Marc allà... Hi ha una persona fitness que anirà a entreno ara amb 0 ganes. Jo demà 5 partits arbitro aquest cap de setmana. Bueno, ningú t'ha preguntat. Cadete femenino, 9 de la mañana. Dit això, dieu-nos les vostres recomanacions per nosaltres per Nadal. Quines pel·lis us agraden més veure durant aquestes festes. Demà, dia 24, perquè avui són 23, Sí, avui són 23.
Poseu-vos també les vostres guirnaldes, les vostres barrets... I una cosa que no hem fet menció en tot el programa, el nostre tió, sisplau. Aneu a picar el tió demà, tothom, a picar el tió 24 per la nit o 25. Aquest està una mica... Aquest sí, aquest està una mica bizco, Un comentari negatiu al meu tió... Aquest està amb diarrea una mica, veus? Mira. Aquest caganer. Què us anava a dir? Jo anava a dir alguna cosa, però ara se m'ha oblidat. Sí. Que és molt important, sisplau. Tothom de la universitat que ens està escoltant i té algun cotilleu, una altra vegada. Sisplau, que ho envio, ho necessito. És important, és molt important, això. És com si no em prengués el cocaulat de les 8 del matí per no ser persona. I ja està, no? Ui, el Javi posant la Ha posat tensió un altre cop, Perquè estic que tenia diarrea el tio i ja, vinga, tensió. Aquí el tio té un forat molt raro, Ens cagarà líquid aquest any. Bueno, doncs fins la pròxima, no? Ens veiem... Una cosa, bon programa, no? Demà dia 24, demà passat dia 25. No? Vale. Bon Nadal, Feliços Reis. Quan tornem? Al gener? Farem un haul de tot el que Bueno, nosaltres tornem a gravar el dimarts, però això no us explicarem, no passa res. El dimarts gravem el programa que veureu abans d'aquest, però bueno. Que guai és això, la màgia. La màgia. Tan professionals. Bueno, ens veiem fins la pròxima. Adéu. Bon any. Important bon any, Bon any. Amb Laia Bonjorn, Carlos Roger i Marc Garcia. Ningú no ho ha demanat, però no ens podràs deixar d'escoltar.